El marge d'un camí és un disc que busca musicalment agafar-se unes arrels i d'això van també una mica les lletres. O sigui que hi ha un cert, sempre una certa melancolia, unes certes ganes de trobar o d'agafar-se una tradició que en molts casos ha desaparegut o s'ha vist truncada, no? I musicalment el que sí que és interessant és això, és intentar integrar una estètica pop o un grup de pop bàsic amb bateria, baix, doncs amb uns ritmes més tradicionals. Una vida en endavant, sí, una terra solitària. Aquest últim disc realment és un primer pas en el sentit musical, en el sentit de buscar com un llenguatge propi, però també propi d'aquí, o sigui, no només propi de San José, sinó també que agafi coses de la tradició, no? A vegades sembla que l'únic tradicional que tinguem aquí és la rumba, i no, tenim més coses. El que passa és que han quedat amagades. Busco ideals que he après lluny de casa. M'obsessionaven segons quins temes, sí, de certa tradicionalitat o de certes ganes de llegir coses d'història, no? I finalment, veient que el que em sortia tot respirava això, vaig dir, bueno, doncs, fem un disco sobre això, no? Ara realment estic en una altra sintonia i segurament un proper disc serà diferent. Tornaré una mica al Viva, però amb un altre, amb 33 anys. Allò era un temps mai viscut que m'han explicat de petit. A casa, allò era un lloc que pot ser un país.